qui nous reste. Combien des nôtres finiront par retourner leurs fesses. La rage de vivre et de vivre l'instant présent. De choisir son futur libre et sans leur cri d'oppression. Car c'est la merde et que ce monde y adhère. Et parce que tout l'argent OGM stérilise la terre. La rage pour qu'un jour l'engrenage soit brisé. La rage car trop lisse vérité sur leur écran télévisé. La rage car ce monde ne nous correspond pas. Nous nourrissent de faux rêves pour placer leur rempart. La rage car ce monde ne nous correspond pas. Où ma pilote s'engraisse pendant qu'on crève en bas. Parce qu'on a la rage, on restera debout quoi qu'il arrive. D'aller jusqu'au bout et là où veut bien nous mener la vie. Parce qu'on a la rage, on pourra plus taire ni s'asseoir. Dorénavant on tiendra prêt. Parce qu'on a la rage, le cœur et la foi. Sintonia de Ràdio Clara, lliure directe, espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació. Us anunciàvem que avui volíem parlar al voltant de les mobilitzacions a França, de tot el que està passant a França, i que anàvem a aprofitar que tenim per ací a Miguel Ángel Ferrís, a qui anem a saludar ja. Bon dia. Hola, bon dia. Miguel Ángel Ferrís, estàvem parlant abans. Miguel Ángel, dic, com et presente, Miguel Ángel Ferrís? Bueno, pues depèn de la edat que tinga el que escolte, pues pot retrotraure's a Mala Hierba. Mala Hierba va ser un periòdic alternatiu llibertari del 81, en el mateix moment quan se va fundar Ràdio Clara, un poquet abans, uns mesos abans. I després, pues també com a sindicalista de la CGT en el seu moment. I després, pues el periòdic Xarxa Urbana i la Ruta del Despilfarro. És a dir, jo intenté canviar i completar en esta trajectòria de la vida que té limitada necessàriament, pues anar canviant d'experiència. I en aquests moments, mestre d'infantil a París, no? Al Col·legi Espanyol de París, en el centre de la ciutat, i aprofitant l'oportunitat de viure 4 anys a París, que tal com està el panorama en França és una experiència pues increïble, perquè bueno, pues ara parlarem del que està passant allí, però és increïble. 4 anys durs vivint a París, o és un projecte de 4 anys el que tens a aquesta escola, Miguel Ángel? Pues en els últims 11 anys he estat vivint a Marroc, en 3 ciutats, en Brussel·les i ara a París, i per tant és el període que tenen les designacions de la funció pública. D'alguna manera això es pot perllongar, perquè bueno, pues per qüestions familiars tindré la possibilitat de també anar i tornar a França i a París a viure quan vulga, i en aquest sentit, perquè part de la meva família es queda allí uns anys, i entonces, bueno, pues, allí a França estan tots els moviments, tots els exiliats, tots els colors de l'esquerra emancipatòria i de les altres, i és un país en plena ebullició, no? Sí, comentaves abans que, i anem entrant ja, si vols, en matèria, comentaves abans que veiem a França, o que veies a França com la France, no? La Gran France, i que has arribat allí i has vist que hi ha molt de moviment, no? La veritat és que el meu anàlisi respecte al món neoliberal europeu és que França està sent el laboratori d'experimentació diguem-ne, de l'agenda neoliberal de màxims. És a dir, en un estat del benestar que va crear la seguretat social, que tenia una funció del sindicalisme a nivell institucionalitzat, etc., i que té un sistema de pensions i cobertura social que fins ara era envidiable, té una ofensiva absoluta per part de lo que és Macron, no? Macron ha volgut ser el imitador de l'emperador, el nou emperador. També es diu que França viu una espècie de monarquia republicana, és a dir, que ell d'alguna manera adopta les formes típiques de la monarquia, de les monarquies franceses, i ignora el dret dels ciutadans i tracta la gent com a súbdits de la pàtria, no? És a dir, d'alguna manera el neoliberalisme governa per a les élites, i a França s'està experimentant el desmantellament, però a més salvatge, no? A banda de que el seu tour de force, la seua confrontació amb el sindicalisme recorda a la que va fer Margaret Thatcher en els anys 80 interrocant el moviment sindical d'anglès per imposar el seu sistema neoliberal.
És a dir, molt que contar i que explicar, no? És al·lucinant, no? Quan una setmana abans dels fets de los chalecos amarillos, no? Dels armiles grogues, estava baix de l'Arc de Triomf el Putin, el Trump i tota l'élite del neoliberalisme mundial, una setmana després tenien el G20 en Argentina, una setmana després jo em vaig passejar a les 11 de la nit el dia que va esclatar el moviment baix de l'Arc de Triomf, rodant, perquè ara em va portar una companya que vivia a l'altra part de l'avinguda, perquè treballava allí i vivia en una casa que ella era la conserge, i bueno, vaig estar envoltat de cotxes en flames pac amunt i cristal trencats de tota la zona de luxe del costat, i tot ple de pintades a l'Arc de Triomf, que una setmana abans havia sigut el símbol del poder francès, i recordem, és el símbol de la pàtria francesa, de tota la grandeur de la France, no? Entonces, per a ells, malgrat tot, un moviment que esclata d'aquesta forma violenta, que va fer retrocedir a Macron, que el va obligar a paralitzar una sèrie d'impostos, que el va obligar a invertir 11.000 milions d'euros i que va canviar la seva agenda política, el va obligar a fer assemblees en tota França per intentar escoltar a la gent, cosa que evidentment era una maniobra, però veure aquest moviment encara tenia un suport del 75% després dels fets violents, clar, també del comportament de la policia, que ara, si vols, parlem, perquè a França és l'odi total, no? Se suïciden cada any uns 80 policies dels cossos armats antidisturbis i de la Policia Nacional, i jo penso que és un fet per a reflexionar, no? El tema de l'odi al sistema repressiu. I veure que va tindre que retrocedir un tio com Macron, que volia ser el successor de Merkel en la direcció de l'eix franco-alemán de la Unió Europea, i que va ser derrocat. O sigui, va tindre que retirar-ho tot i no sabia en qui negociar, perquè el moviment de Gilles Jones, de los chalecos amarillos, no tenia una representació ni volien tindre una élite representativa. Comencem per els chalecos amarillos. Moltes preguntes que es fan des d'ací. Des de qui està darrere de Chupetins Groc, des de per què a recolzar aquest moviment, si la seva reivindicació principal és el tema dels impostos als combustibles. Sí, jo penso que el moviment dels Gilets Jones, en aquests moments que n'hi ha altres moviments insurreccionals en països on ha hagut una aplicació del neoliberalisme, i ja se sap els resultats, el cas de Xile podria ser un d'ells, però no l'únic, jo penso que és el primer que despunta, a més, en un país on la paraula revolució, com a França, és que és una paraula que inclús utilitza la dreta. O sigui, no està estigmatitzada la paraula revolució. Jo penso que l'únic país del món on tu dius revolució igual és un escaparat, un acaparador de moda, com la canten en l'eslògan, bueno, en el himne francès, que veus a la dreta cantant aquestes coses de sang i de tallar-li el coll al rei, etc. I dius, hòstia, aquesta gent de què va, no? Això seria impossible en Espanya, no? I a més és que les revolucions han triomfat. O sigui, la majoria de les revolucions, home, han tingut la seva fase repressiva, no? La de la Comune en el 70 i pico va tindre la seva fase repressiva, però en general la revolució francesa, és a dir, el major 68, han sigut internacionalment significatius. Els drets dels ciutadans, normalment les revoltes a França han tingut èxit, a diferència de l'estat espanyol, han sigut represaliades per llarg temps a foc i sang. Entonces aquí la paraula revolució, o la utilització senzillament de la violència com a resposta a l'estat policial, aquí a l'estat espanyol seria impossible. De fet, la comparació del moviment del 15M no és possible, perquè també el moviment del 15M era un moviment molt més ample que el Gilets Jones, el Chupetins Grocs, però també en la llarga durada, bueno, pues va, el 15M va quallar, i de fet una part d'ell és el que avui en dia és Podemos, o el que era Podemos, però en el cas dels Gilets Jones no tenien la intenció de perpetuar-se ni de convertir-se. I ahí és on els Gilets Jones són un fenomen que trenca una nova situació, és a dir, no són els subjectes, diguem-ne, típics tradicionals d'un moviment revolucionari, no és el sindicalisme, no és l'extrema dreta en absolut, i aquesta interpretació vull desfer-la ja totalment. És a dir, així, els primers... Entrem, si vols, en això, perquè sí. Hi ha molta gent que continua parlant. Vamos, ja puc dir que, bueno, evidentment, a França, per entendre la situació, és que la dreta de Le Pen, l'extrema dreta de Le Pen, ha adoptat un discurs social de les classes treballadores. És el que intenta ara Vox en Andalusia, en algun lloc,
que al mateix temps que defensen els senyoritos i els interessos de les grans multinacionals, per altra banda adopten un suposat discurs populista. El cas és que França, la dreta, diguem-ne, França va assistir a dos invasions en dos guerres mundials, i per tant l'enemic feixista és enemic, és estranger, no com així, que el tenim dins i a més no s'ha fet revisió mai del tema, no? Entonces, clar, és un poc difícil d'explicar que la gent d'extrema dreta o la gent de dreta populista puga al mateix temps reivindicar coses socials i que estiguen en les batalles sindicals i que estiguen en les protestes. És a dir, és un poc difícil. Per això també n'hi havia un 5%. És a dir, després d'un estudi de les xarxes socials de les Illes Jones, dels xalecos amarillos, es va detectar que només un 5% podia respondre a este perfil. Per tant, la gent de la França rural, que diuen la França abandonada, que també a l'estat espanyol ha existit l'Espanya abandonada, l'Espanya rural, que està menejant-se, però a França, tenint en compte la potència que té la França rural contra París com a capital del país, pues hi ha un moviment de protesta prou generalitzat. També els autònoms independents tenien una situació de pagament i pagament. Les classes mitjanes estan carregant amb la crisi econòmica, que també allí està precaritzant l'ocupació. De fet, allí passa de 2 milions a 4 milions de treballadors pobres, cosa que no se tenia abans. I jo penso que en un moment determinat és difícil d'explicar, però que puguen conviure gent d'extrema dreta en un moment determinat, que se'ls ha desallotjat de les manifestacions, ho tinc que dir, majoritàriament els que han intentat exhibir algun tipus de missatge racista o contra la immigració, etcètera, se'ls ha fet fora. I el que sí que el moviment dels xalecos amarillos va començar a dividir-se. Una part és un moviment municipalista llibertari, que van tenir una reunió amb 300 i pico persones que representaven prou assemblees de lo que diuen les rotondes. Les rotondes en francès un símbol. Sí, és com l'aldea gala, no? Allí se reúnen tots i... Anava a dir com les places del 15M. Exacte, és que són símbols on la gent apaga els televisors, diguem-ne, apaga també el mòbil i se retroba amb el veí. Entonces, en França és que són coses molt curioses. El govern ha tingut que subvencionar els bars en els pobles perquè la gent no eixia. La gent no eixia a cap lloc en els pobles xicotets i entonces tenen que subvencionar el bar. Vamos, així a Espanya seria jauja, no? A veure si se ho apunten. Com a mesura. Ara Podemos que té la possibilitat de una mesura revolucionaria. L'estat espanyol necessita, per a no gastar-se en clíniques psiquiàtriques, en massa problemes de salut mental, pues té els bars, no? Que és el que tenim així en lloc de psiquiatres, no? Exacte, estaria bé. Entonces, bueno, el Gilles Jones té aquest moviment de caràcter municipalista llibertari, té un altre que es va volcar a les eleccions puntualment perquè pensaven que tenien que tindre representació, i això és minoritari, si realment va fracassar en les eleccions europees. I després n'hi ha moviments que són autònoms i que de vegades es coordinen, i sobretot en estos moments els Gilets Jones, el que es diu els xarcos amarillos, estan intentant la convergència, que es diu, la convergència de lluites. La convergència de lluites vol dir que tots els sectors socials que estan en contra de les mesures neoliberals, perquè les mesures neoliberals, tota la política de Macron és neoliberal, no? Entonces, pues clar, tots els afectats es reuneixen. Normalment solen ser castigats de la mateixa manera, és a dir, el dret a manifestar-se i a l'expressió en el carrer en França està greument damnat en França, és a dir, no hi ha un dret, és a dir, cada manifestació sistemàticament, inclús la de joves del moviment ambientalista, la dels estudiants, la de les dones, és a dir, sistemàticament és trencada per la policia amb l'excusa que n'hi ha elements que disturben i d'alguna manera acaben malament en gasos i pelotes de goma. És a dir, en França en estos moments hi ha un debat sobre l'excés absolutament de la violència que ha creat una cultura d'odi a la policia que no l'he vist jo a l'estat espanyol, i això que la nostra policia prové del franquisme i encara és franquista. Clar, i moltes vegades ens sorprenem també de, diguem-ne, de així des de l'estat espanyol, de la contundència que s'emplea també, bueno, en les manifestacions, no? Que vem com així en seguida es qualifiquen d'actes violents qualsevol xorrada, parlant així, i vem com en França la contundència dels manifestants també és més forta, no? La veritat és que caldria comparar un fenomen, per exemple, el de Catalunya, és a dir, 2 milions de persones al carrer manifestant la seva opció sobiranista i, diguem-ne, 800.000 en un moment determinat en la jornada de l'1 d'octubre, sense cap acte de violència de resposta afronta una violència bàrbara de la policia. Això és impossible en França. En França, a cada col de la policia han respost directament.
No ha arribat al punt de lo que han arribat en Xile i en Colòmbia, que es diuen, creen una espècie de cos de primera línia de gent més aguerrida que intenta, diguem-ne, salvaguardar la gent indefensa que vol manifestar-se, gent major, gent més jove, gent que no té experiència o que van a manifestar-se pacíficament i són atacats per la policia d'una forma sistemàtica. Entonces es creen una espècie de vanguardies. A França no, però la veritat és que els mateixos Black Bloc, que moltes vegades han sigut denostats i que en França ho eren, eren l'excusa de la policia per a carregar contra manifestacions del primer de maig, tallar totalment la mani per el mig, jo els he vist, i gasejar bebès en carro, gent major, al·lucinant. O sigui, jo el que mai he vist de l'1 de maig així, no? Pues aquest moviment de Black Blocs van ser benvinguts perquè feien front com a vanguarda en les manifestacions últimes dels Xiles Jones, inclús en altres manifestacions, per exemple, del moviment este de protesta juvenil ambiental, varen ocupar un gran centre comercial a la Plaça d'Italí, l'ocuparen de tot gràcies al Black Bloc, que es va clavar per davant, tenien avi de defensar-se de la policia i van impedir que entrara la policia. És a dir, en aquests moments, el que el govern tem és la convergència dels moviments i de les lluites. Cosa difícil, perquè el dividir i venceràs de Macron és total, és a dir, el moviment sindical el té dividit, de manera que uns se senten sempre a la taula de negociació i ixen amb qualsevol acord i trenquen el moviment sindical, i això és l'excusa per a trencar qualsevol protesta sindical, que és el que estem ara en el tema de pensions. Sí, ara entrem en el tema de pensions, però pareix que aquesta estratègia del dividir i venceràs és aplicable, és la estratègia que sempre utilitzen des del poder. Sí, bueno, quan tu feies la pregunta abans de la comparació de la violència policial, clar, jo feia referència al tema de Catalunya. Catalunya era impensable perquè la resposta de l'estat espanyol, i a més en uns moments de desequilibri i d'inestabilitat del govern, hauria sigut l'exèrcit o la policia armada, qualsevol barbaritat, no? Ja sabem que així la connivència i la pervivència d'elements franquistes i feixistes a l'exèrcit i a la policia és absolut. O sigui, l'estat espanyol no s'ha fet mai neteja. I si no es fa ara, no es farà. És a dir, continuarem igual, no? Clar, això en França no ha passat. Però la policia francesa té una experiència colonial. És a dir, els tios d'antidisturbis, el CRS i els antiavalots ara actualment, són gent amb una formació salvatge. És a dir, són tios de 2 metres que van com si foren a anar a la guerra i tenen una... bueno, tenien una certa limitació en les armes a utilitzar. De fet, ha sigut una gran polèmica. Els trets amb boles d'estes de goma que han deixat a més d'un sense ull, però realment la violència que utilitzen és molt forta. Jo els he vist fa 20 anys en Niza amb un govern d'esquerres, dels tres partits d'esquerra en el seu moment, carregant contra el moviment antiglobalització, contra 11.000 persones a les 8 del matí, bueno, i són muralles, no? Entonces, jo penso que ells tenen aquesta tradició dels processos de descolonització en Argelia i altres llocs, i els han mantingut com un element de defensa de l'Estat. I la paraula Estat en França, la raó de l'Estat, és tot un paradigma en la forma d'actuar de l'Estat. Això justifica que de vegades els ministres de l'Interior amaguen la veritat, donen versions increïbles del que ha passat, de moltes vegades alguna mort o alguns ferits, etc. I és que sempre està la raó de l'Estat. L'Estat té el dret a ultrapassar qualsevol dret i després donar una explicació que sempre és increïble, no? Aleshores, Miguel Ángel, per anar també fent-se la idea, en aquest moment es diu que el moviment dels xupetins grocs, de les armilles grogues, de los chalecos amarillos, es troba, diguem-ne, que dividit, però també amb un interès de confluència o de convergència del que es parlaves, no? Sí. En aquests moments els Gilets Jaunes no són l'element protagonista principal de les protestes. Jo diria que França és un caminat que té tot el tema de les banlieues, perquè ja quan vaig arribar fa 3 anys i pico estava la por al jihadisme. Tens que tindre en compte que en París havien sigut 140 morts en 2 jornades dels atemptats de París de la sala Bataclan, que és una barbaritat, la tinc prop de casa. No te pots imaginar ahir 120 persones assassinades, és una cosa que dius, bueno, ni els nazis, no? I entonces això va crear tal impacte que va justificar l'aplicació de lleis de restricció de drets i llibertats. D'una manera que una gran part de la població, inclús d'esquerres, va acceptar que era necessari tallar allò, perquè allò és que en qualsevol moment podien haver altres... Clar, la policia va invertir en lloc de policies o exèrcit en les boques de metro, que és el que vaig veure, en xarxes de control de les xarxes socials, de més policies investigadors, i ja pràcticament els atemptats que n'hi ha són un tio que agarra una navalla i un ganivet i li pega una ganivetada a un policia, normalment solen ser contra els policies. Però ja són coses com qualsevol loco que li dona per carregar-se algú en el carrer, això és difícil de preveure, no tenen capacitat ja operativa. Entonces, després
Entonces, el tema de les banlieues, de las barriadas del voltant de París, tenir en, tindre en compte que el fenomen que n'hi ha a París és que ningú es pot permetre viure en el centre de París, o sea, lo que és París, i la gent, en un salari normal, té que anar-se a viure les banlieues. Clar, banlieues n'hi ha més pobres, marginals o normals o de luxe, n'hi ha de tot, no? Però, clar, aquest fenomen, el 95, quan va esclatar, i en altres moments, el 2000 i pico, aquest fenomen no el pot controlar ni la policia. És a dir, de fet, n'hi ha barriades que no entra la policia. N'hi ha barriades on la policia li han tirat coltes molotov com a resposta. De fet, la pel·lícula Les Miserables, sí. Els Miserables, jo recomano a tota l'audiència de Clara que la vaig a veure perquè ahí explica molt bé l'odi social acumulat front a la policia i a la representació de l'Estat, no? És a dir, a les polítiques que reben els barris de misèria, no? No de misèria, sinó bueno, que no tenen les oportunitats d'integració i d'adaptació que té uns barris o unes poblacions de classe mitjana. I aquest problema és molt gros i no el tenen resolt. Això és un caminat. Per altra banda, tenen la situació de totes les categories professionals que ara parlarem, que és el 80% de la gent treballadora del país, que tenen ara la retallada absoluta del sistema de pensions de cara a un futur d'una manera bàrbara. És a dir, bueno, que això ja no, serà una cosa diferent. El moviment juvenil de generació ecològica, que és un moviment que està fent accions simbòliques cada vegada més gent, no dic de Greta, però bueno, d'alguna manera inspirat en aquesta moguda que afecta a gent jove. El moviment estudiantil, que quan hi ha un moviment social fort, bloqueja les universitats i l'ensenyament mitjà. El moviment feminista, que té com a referència l'estat espanyol. És a dir, el moviment feminista francès, jo he portat gent d'ací allí i hi ha gent al·lucinat i volen que parlen d'ací i com s'han organitzat. En aquest moment hi ha un moviment internacional amb la cançó esta de les xilenes, que bueno, allí també en França, allí en França han traduït, per cert, la cançó, me va fer molta gràcia, la de El Pueblo Unido Jamás Será Vencido, en una versió increïble en imatges del Gillette Jones en la lluita amb les flames i tot, que és increïble. Jo vos recomano també buscar-la, Le Peuple Uni Jamais Sera Vaincu, la traducció en francès del Pueblo Unido Jamás Será Vencido, i mireu quin vídeo, com han adaptat la cançó, és que és emocionant. Pues en França n'hi ha una certa admiració per als moviments, i entre altres el moviment feminista a l'estat espanyol és el referent, jo penso que internacionalment, no? I després està el moviment sindical, que apareix i desapareix, perquè en funció, ahí la CGT és el sindicat combatiu, com així un poc, però bueno, té una tradició de sindicat majoritari, no és un sindicat majoritari que és tan combatiu com així altres sindicats que es diuen combatius, pues és una barbaritat. El que passa és que té una estructura d'edificis i de subvencions, etc, que dius, bueno, pues com pots menjar-li el dit al que te dona de menjar? Pues allí està la contradicció. N'hi ha un sindicat, la CFDT, i sindicats de quadre que sempre pacten en l'Estat, sigui el Mitterrand o després l'Hollande, socialistes, o ara el Macron, i sempre trenquen el moviment sindical. I després estan Solidaire, que és com aquí un poc la CGT o Intersindical Valenciana, i després està la CNT, que té els reductes, però que són proactius en París i en altres ciutats, i després està la CGT, que és la que convoca, pràcticament. I tenen la capacitat de mobilitzar més gent que els propis afiliats, perquè el descontent en França, ja dic, és un caminat. Si no és per un tema, és per un altre, i més a París. En París les contradiccions... No he parlat dels refugiats, 7.000 refugiats vivint i dormint les carreres en hivern nevant en París. Això crea una situació d'una certa crisi social viva. Quan vas de turisme a París i veus l'olor a orins en el metro, que no n'hi ha, és a dir, que n'hi ha gent demanant diners per tot arreu, que, és a dir, hi ha una situació que París és la ciutat d'acollida de molta gent refugiada, de molta gent exiliada, és a dir, és un magmum, és un magma de situacions. Sí, molts moviments dels que parlar i analitzar. Quan parlàvem de la Vallès, d'aquest moviment de les barriades pobres o empobrides a França, a París es concentra o és a tota França? No, en general totes les ciutats industrials que tenen barriades populars, és a dir, la mescla que n'hi ha de població immigrant en França és increïble. N'hi ha barris que tu camines i veus algun francès, però jo al costat del meu és limítrofe en dos barris i està on està el local de la CNT, justament la Rue de Vignol, històrica des de fa 40 anys, tenen un carrer complet, tenen el local en un carrer, i jo faig cursos de flamenco
de cajón flamenco i de ritmes, perquè allí tenen de tot, tenen allotjades moltes iniciatives, però les barriades és que la composició és majoritàriament de gent que prové d'altres cultures, que són excolònies la majoria. Clar, així les excolònies són en una cultura semblant, com és el tema d'Amèrica Latina, però és que a França n'hi ha orientals, africans, de totes les parts, és dir, bueno, i de llocs que parlen francès, de Canadà, d'Europa, i entonces, d'alguna manera, l'amalgama que n'hi ha a París, jo penso, bueno, se diu que se treballa el comunitarisme, és dir, cada comunitat viu en el seu cercle, n'hi ha una coexistència, jo diria que no és una convivència, n'hi ha una convivència perquè hi ha unes normes ciutadanes i una educació cívica molt forta, però no n'hi ha, jo penso que no n'hi ha una mescla, és dir, ahí cada comunitat, l'àrab, l'africana, de l'Àfrica negra, és dir, conviuen entre ells, fan cercles, i n'hi ha poquets que fan realment una fusió, és dir, que veus matrimonis mixtes o parelles mixtes, però és una minoria. I els francesos, pues, n'hi ha els pobres, que no se junten a les élites, els barris pijos, és dir, París és un poc una situació que canvies de barri i canvies totalment de panorama de urbano. Sí, volia preguntar-te si aquesta lluita està vinculada o té lligams amb, diguem-ne, amb aquests altres moviments com parlàvem, o xupetins grocs, o pensant també en aquest sindicalisme combatiu i aquests moviments socials que poden haver a França, o són lluites a aquests barris, a aquests que van per lliure totalment. Jo per això recomanava la pel·lícula Les Miserables, no? Perquè allí te dones compte que ja no és una qüestió ni ideològica ni de projecte de canvi social, és el malestar social. Ara mateix els analistes de la teoria estava treballant en un article del País que parlava del malestar francès continu. Diu que és un país que, tenint millors expectatives que altres països del seu entorn, però sempre estan de mala llet, sempre estan protestant. És veritat. El que passa és que el que passa ara en França s'aplicarà després a l'estat espanyol. Entonces, cal estar molt pendent perquè aquesta destrucció, que ara parlarem dels 43 regimes específics, d'un cert nivell de pensions determinat, baixar-la a un sistema de punts i de capitalització privada de les pensions per a completar unes pensions mínimes públiques, pues realment quan triomfa en França, i ara està en el Parlament avui, ha estat en el govern com a aprovació fa una setmana, bueno, unes setmanes, i ara ja està en el Parlament. Com no, això no se pare, al pròxim país no m'estranyaria si acabarà este govern de coalició d'esquerres en un cert moment, seria l'estat espanyol. Igual que Itàlia, és dir, el que es posa en pràctica en França se va a practicar en la resta de països europeus. Què està passant en França en les pensions? Perquè així també es pren com a exemple el moviment en defensa d'aquest sistema de pensions que està a venta a França, però moltes vegades tampoc s'entén el que volen fer amb les pensions, perquè es parla clar, allí estan parlant de pujar la edat de jubilació als 64, així anem a, bueno, estem ja donant els passos per arribar de seguida al 67, que ja s'ha aprovat. I això seria el punt un poc més difícil d'explicar. Anem a veure, el tema de l'edat pivot és passar de 62 anys, que és l'edat legal, en la realitat... 62 anys és l'edat que... L'edat legal actual és 62, en el qual tu cobres el 100%, que no és mai el 100%, però bueno... Sí, bueno. El que més pugues aspirar a cobrar amb els anys màxims que te demanen o mínims per a poder cobrar el màxim. És 62. Realment la real és 63 i pico, la que realment s'està produint, perquè entre uns i altres no és la que diuen, i després volen passar-la a 64 legalment per a cobrar el màxim. De tota manera, hi ha que tindre compte que la lluita realment no és tant per l'edat pivot. L'age pivot o l'edat pivot és el que diuen els sindicats reformistes, és a dir, els pactistes de la CFDT, etcètera, per a justificar que ells també s'han adherit a la greu, a la vaga. Això no és veritat, és a dir, el moviment no qüestiona directament, únicament el pujar els anys de cotització i per tant de treball en un moment de precarització elevada, o sigui, estem parlant de que els mestres cobren 1.900 euros en París i en París una vivenda costa 1.400 euros, és a dir, tenim en compte que la degradació de situacions laborals en França és molt accelerada. Entonces la gent no va tindre un treball de qualitat, no van a tindre una pensió de qualitat i la gent comença a preocupar-se del futur. I entonces, què passa? Que els 42 regions específics, que cadascú responia a una situació històrica, la gent dels transports públics, la gent de la mineria, la gent de la policia, la gent dels bombers, la gent els de la toga, que diuen, els advocats, etc., estan en, diguem-ne, un sistema propi de pensions que té unes particularitats de risc, de penositat, etc., de prejubilació, etc. Tot aquest sistema volen arrasar-lo, i això és lo important,
però que en lloc d'un sistema de pensions per solidaritat, que és el que la solidaritat intergeneracional, és a dir, els treballadors actualment paguen les pensions de la gent que se va jubilar, com han fet al contrari els que estan jubilant-se ara. Com s'està fent ara sí. Com s'està fent ara sí, però pas que si n'hi ha un pacte de Toledo, encara n'hi ha un cert consens, allí volen carregar-se tot el consens social i passar un sistema de punts que cada any fixa al govern el valor del punt. Clar, dius tu, en concret, fent una simulació de la meva jubilació, com em afectaria? Em fer les simulacions per sectors, i el sector de mestres, per exemple, perdria entre 400 i 700 euros al mes. Clar, si ja viuen a les barriades de l'exterior de París perquè no es poden pagar un pis els mestres... Has parlat abans de 1.400 euros. O sigui, un pis de 40 metres són 1.400 euros a París. Per tant, si no poden viure ja a París i ja això t'imagina quan se jubilen. Què passa amb gent que es jubila? Jo he conegut gent espanyola que portava 30 i pico anys fent neteja en la meva escola, per exemple, els van donar 800 euros de jubilació. 800 euros, eh? En això només poden viure a Espanya, és a dir, tornaran a Espanya. És a dir, de fet, n'hi ha gent que se'n va al sud de França, que és més barata la vida, i els terrenys i la casa i tal, i per a poder jubilar-se, perquè no poden jubilar-se en París. Llavors, està havent uns nivells de que es fa la construcció de l'Estat per afavorir a les classes més pudients, als sectors de les elites, que, clar, la gent ja percep que ni la seva qualitat de vida, ni el futur de la seva pensió, ni el treball, és a dir, que cada vegada se'ls està retallant tota la vegada. I clar, el sistema, així n'hi ha hagut una cosa, és a dir, el polític que va ser designat per dur endavant la reforma de les pensions de França va tindre que dimitir perquè estava en un munt de fons de pensions, havia creat empreses de no sé què tipus, havia fet tot il·legal i volia que la gent cobrara menys. És a dir, a més, diuen amb tot el cinisme que esta reforma de punts el que farà és igualar, no?, tots els règims que la gent tindrà i que afavorirà les dones. Clar, però igualar per a on? És mentira, perquè primer van a preservar el règim de la policia, dels bombers, de la gent que protesta i de la gent que són cossos de l'Estat. Per tant, no va ser igual per a tots, sinó dels que els interessa que siguin fidels a l'Estat. I per altra banda, és que és a la baixa. És a dir, no és una rebaixa que dius tu, no, xicoteta, perquè tenen que ser més igualitaris i baixen un poc els que tenen més per a poder... No, mentira, que va. Les dones estan igual de precaritzades, són mestres, són sanitàries. El sistema, per exemple, els serveis d'urgència hospitalària estan un any en vaga. En vaga continuada. Els transports de París estan 2 mesos en vaga indefinida. Revisable. Vale? Ara l'han parat un poc, ara continuaran esta setmana, perquè entra el projecte en el Parlament. Un Parlament que pel sistema presidencialista d'eleccions francès, que és antidemocràtic absolutament, per exemple, fiqueu-se una cosa en el cap. Macron tenia un 25% d'intenció de vot en la primera ronda de les eleccions presidencials. En 25% té 350 i pico delegats diputats. Mentre que Le Pen tenia un 23% i té 8 diputats per un sistema de zonificació. I la France Insoumise, el principal partit de l'oposició d'esquerres, té 20 diputats i tenia un 21%. O sigui, quasi estaven igual que Macron, i Macron és beneficiat amb unes eleccions posteriors generals, que es fan 2 mesos després de presidencials, i que és o tot o nada, és a dir, era o Le Pen o Macron, per tant, tota aquesta concentració de vot a Macron, després l'aprofita per a tindre uns resultats que se li afegís a lo que ja té tota la majoria que li dona el sistema electoral francès. Entonces, no n'hi ha, el Parlament no és un element de negociació, de contrapès de les decisions de l'Estat. El sindicalisme no és un sector que negocia res en l'Estat perquè Macron desprecia les lluites i reivindicacions sindicals. Què es troba al final? La violència en el carrer i la resposta continua. Entonces, en aquests moments no hi ha una intermediació dels conflictes amb l'Estat. No hi ha intermediació dels conflictes amb l'Estat, però hem tingut com ho estaves parlant abans, una vaga general, bueno, una vaga indefinida per el tema de les pensions, no? Sí, la vaga indefinida és dels transports, però... Però per sectors. Per sectors, també. Per exemple, els de la toga, els advocats, estan dient que van a aplaçar un any tots els juïs. És a dir, que van a fer una ralentització del sistema. Per què? Perquè els passen de pagar de les pensions d'un 14 o un 26%. O sigui, és una barbaritat, no? De lo que paguen els deduïcen de la nòmina. I paguen d'impostos com a autònoms, pensa que hasta un 60% del seu salari. La teva me digui una mare de l'escola que és professora, és espanyola, és advocada, i diu, és que és un escàndol, no? Entonces, clar, jo pense que en un moment determinat, el tema de la vaga general, clar, com el moviment sindical està dividit de forma voluntària des de l'Estat, en el sentit que donen molta credibilitat a uns sindicats que no convoquen mai les vagues, però que s'aprofiten del resultat de les vagues, perquè després són ells els que negocien la solució que l'Estat vol, no? Entonces, clar, en aquesta divisió sindical és possible que s'arribi a alguna greu general, alguna vaga general. El que passa és que, clar, com està el moviment sindical, tindria que ser una vaga que tinguera les manifestacions monstro, que volen aplegar a 2 milions altra vegada, per a que l'Estat tinga que retrocedir
dissortadament, sense un cert nivell de violència, i cal dir-ho perquè ho hem vist en Xile, ho hem vist en altres llocs insurreccionals, no hi ha resposta de l'Estat. I tinc que dir-ho perquè l'Estat espanyol seria molt difícil d'explicar, perquè així qualsevol mínim de violència és reprimit d'una forma tan salvatge que estàvem parlant abans, que no té eixida, és una resposta que no tindria eixida, però a França i en altres països on no ha hagut la mateixa comportament de la policia, en el sentit que bueno, han tingut enemics exteriors, el país ha defensat el feixisme, pues allí la resposta violenta està més assimilada com un dret. És a dir, el que passa és que l'Estat està incrementant els nivells d'agressivitat i, bueno, gent condemnada per les Gilet Jones, per la Xalecos Amarillo, n'hi ha una barbaritat. 3.500 condemnats, 200 i pico ferits encara en hospital, 10.000 detinguts. És a dir, ha sigut un moviment d'una amplària important, no? I que estaven parlant que la convocatòria de vaga per el tema de pensions era sectorial. Volia preguntar-te si hi ha estudis, valoracions de, diguem-ne, de recolzament d'aquestes mobilitzacions de la resta de la societat. A veure si recolzen les mobilitzacions, però no poden pels seus, diguem-ne, pels seus recursos convocar vaga o què sí està passant? A veure, el tema del suport a la vaga de les pensions és un poc contradictori, i això el que fa és els voceros del govern el que diuen és, bueno, però si el Macron tingué un 60 i pico per cent de suport en la segona fase de les presidencials i n'hi ha un 50 i pico per cent de gent que està d'acord en que té que haver una reforma a fons del sistema de pensions per a fer-ho sostenible, per a fer-ho més igualitari, etc. Clar, ells deformen com fan que siga sostenible i igualitari, fan una enganyifa, no? Però això per una banda, però és que el 60 i pico per cent, 65 més o menys per cent de la població recolza les protestes. Per tant, és un poc contradictori? Sí. Que volen que es reformi el sistema de pensions? Sí. De la forma que està plantejant Macron amb el BlackRock, que és la principal companyia de fons de pensions que ha tingut al seu portaveu que s'ha fet un pis, té un pis davant del Parlament, des de té el descaro del BlackRock de que, bueno, està ahí davant de l'escenari i està pressionant a Macron per a que el benefici de reformar tot el sistema de pensions els doni la possibilitat de capitals privats, és a dir, de que la gent invertisca en fons de pensions privats, que ells van a gestionar. Per tant, hi ha tot un interès, el que deia abans, el polític que anava a dur tot el procés de reforma de pensions, se l'han tingut que fer fora, ara resulta que la companyia BlackRock està darrere de la nova proposta de pensions de reforma, per tant, diguem-ne, la gent està molt mosquetjada, i la gent en França, quan es mosqueja, s'aguanta molt, tenen una educació cívica molt, molt clavada, però quan se rebenta, és que no te creus que s'ho pensen, eh? BlackRock està buscant ara per internet per confirmar-ho, però és un dels fons voltor que tenim per així clavats. Exacte. En el tema de l'habitatge, en el problema de l'habitatge que tenim per a... Pues a França, clar, que les élites són molt amigues de Macron. Macron sempre ha pertanyut al sector bancari i els seus amics sempre venen de les élites econòmiques i bancàries. Entonces, en un moment determinat, la sospita de la gent que han votat per no votar a Le Pen, perquè, clar, en França la gent d'esquerra només que té una possibilitat. O vota a Macron o se jode con Le Pen, és a dir, lo que isca, i assimila lo que vinga. Entonces, és un xantatge absolut. És el sistema electoral francès de les presidencials, que és de la Quinta República, això es va fer després del maig del 68, per a donar-li una certa estabilitat de fons a l'Estat, perquè, clar, l'Estat en França és la grandeur de l'Estat i la raó de l'Estat, no? Jo penso que és un sistema que a la llarga el que ha fet és que no hi ha intermediació, és a dir, que no és proporcional la representació del Parlament de lo que la composició d'opinions de la població, i per tant els partits polítics que han tingut que suportar en França. Pues que entren a casa de Mélenchon, del líder de France Insoumise, la policia amb càmeres de periodistes per a fer-li un lawfare. Lawfare és un sistema d'acusació judicial absolutament fraudulent per a desprestigiar un líder de l'esquerra. Per tant, han tingut ixe problema que el líder del principal força d'esquerres ha intentat ser desprestigiat per les coses de l'Estat, per Macron, i després la de Le Pen també, perquè diu que desvien diners d'assessors del Parlament cap a la finançació del partit, com fan tots els partits, sense excepció, pràcticament. Deriven diners d'institucions on estan cap a la finançació del partit. Per tant, ells intenten desprestigiar els representants de l'oposició política, al sindicalisme que lluita, no volen rebre tampoc a representants d'altres sectors, per tant, n'hi ha una crisi de diàleg, hi ha una crisi social extensa en França. Miguel Ángel, sense acabar el temps, queda molt per parlar, perquè, òbviament, en tres quarts d'hora no es pot parlar de tot el que està parlant a França, no es pot explicar tot el que està ocorrent a França, però sí que et vaig a deixar que conclogues com cregues convenient, i altre dia m'hauràs de contar o haurem de veure com fer per xerrar al voltant d'altre tema que es proposaves, ja referit a l'Estat espanyol, sí, i a la transició
televisió i al voltant dels, diguem-ne, dels atacs de l'extrema dreta que es varen produir durant la transició, i parlaves d'un exemple d'ací de València, de l'Ateneu Llibertari de Marxalenes també, no? Sí. Però això no sé jo si... No, bueno, el deixarem per la pròxima perquè se té que investigar. De fet, és producte de que les associacions de memòria històrica estan dient, bueno, però què va passar amb els atacs de l'ultradreta al principi de la transició? Clar, una part va ser de la batalla de València, al catalanisme, etcètera, independentisme, etcètera, però una altra banda el moviment llibertari. I l'atemptat més fort que jo he conegut a València realment va ser contra l'Ateneu Llibertari de Marxalenes, la Parreta. Allò va estar a punt de volar tota la manzana, no? És a dir, perquè... Tot això desconegut per a... Desconegut per a la gent d'ara, i en aquell moment només dos o tres periodistes o dos o tres polítics d'esquerra van protestar per baix. Estàvem en el 81, pràcticament, a punt del col d'estat del 23F, és a dir, un moment on l'extrema dreta i la policia eren el mateix. I aquell atemptat el va signar, jo tinc la foto que la vaig fer jo, de la AAA signant l'atemptat. I els cotxes dels extrema dreta en la porta el dia següent pegant voltes a veure si havien acabat bé el seu treball, i el policia que els va dir quan van acudir els bombers que això els passava per meter-los con la policia. És a dir, són coses molt greus. Entonces, si n'hi ha en estos moments alguna autoritat mínimament democràtica, no dic democràtica, dic mínimament democràtica, que vulgui saber la veritat, hauria de recuperar-se d'aquesta memòria una part, perquè normalment s'han fet estudis de la transició aquí a València, a la universitat, els moviments, sempre han deixat de banda el moviment llibertari perquè no el coneixen. I el moviment llibertari ha tingut atacs a l'ultradreta, és a dir, també de la policia, evidentment. Entonces, clar, com me digué un company de Joventuts Llibertaris que els anys 60 feia pintades i portava la pipa per a defensar-se de la gent feixista, per a demanar llibertat a la presó de Sant Miguel de los Reyes, diu: Miguel Ángel, és que pot pegar un canvi de tortilla altra vegada i que vols que donem els noms? I clar, encara estan vius. La gent que va resistir en els anys 60, 70, 80, etc., perquè mai se sap a l'estat espanyol el que pot vindre després, no? Entonces, jo penso que n'hi ha una certa cautela, però jo penso que ens fa molt de mal que la gent que hem lluitat, que hem patit totes aquestes coses, no puguem ara recuperar la part nostra, perquè l'hem tingut, i alguns paris que només han atemptat contra la casa de Joan Fuster o no sé qui, no? Totes les esquerres que volien canviar alguna cosa han rebut canya, no? Entonces, bueno, pareix que hi ha una productora que vol arrepegar els testimonis, i jo d'ací uns mesos, pues, estaré en condicions de poder d'alguna vegada recuperar, i si alguna gent té testimonis de lo que va ser l'Ateneu Llibertari Marxalenes, d'aquell atemptat, pues que es posi en contacte, bueno, amb vosaltres a lo millor, i després arreplegar perquè es vol investigar algun d'aquests atemptats. Pues ho apuntem, però pel que deies de que hi ha que ficar-se mans a l'obra, si hem vist fa unes setmanes tots els problemes que hi havia per presentar el que era el currículum del torturador Billy el Niño, tots els inconvenients que es posaven, i això que no anava inclòs, com denuncia el company Rafael Cid també en un article que tenim a la web, tot el que va passar després de, diguem-ne, de quan s'instaura la democràcia, això que eixa part no anava... No la toca. No la toca, doncs hi ha molta feina per fer, és el que estem comentant, no? Molta feina per recuperar i per denunciar quins varen ser aixòs torturadors, assassins i terroristes de l'estat. Alguns segurament estan encara donant medalles, perquè s'estan donant medalles a les jubilacions de caps de la policia local de València, i jo recordo la primavera de València el que va passar, és dir, realment, bueno, és que parlar obertament de la persistència majoritària d'elements feixistes que voten majoritàriament Vox en la Policia Nacional, és la certitumbre, i després l'exèrcit, no diguem, els manifestos de suport a lo de Franco, d'exmilitars i fills de militars que són els que han agafat els puestos de mando actualment de l'exèrcit, són endogàmics. Per tant, caldria que algú fer alguna vegada un anàlisi del que ha quedat, de per què la transició no va trencar amb una neteja, no va suposar una neteja dels cossos de l'Estat, i per què s'ha mantingut la capacitat de Vox de pujar quan percep que moltes coses no han canviat. Jo penso que això és la constatació, que ells pensen que Espanya encara és d'ells, que l'espanyolisme i el patriotisme feixista és l'única forma de nacionalisme, etcètera. I tots els altres són enemics. Per tant, ahí tenim un greu problema. El que també penses que no cal seguir la seva agenda i que cal anar evolucionant cap avant i no mirar tot el temps per a parlar de lo que ells volen que parlem, no? Hi haurà algú que dirà que això passa perquè que no se'ns oblide que al final és guanyar en la guerra. És guanyar en la guerra i quasi que també la transició. Sí, però quan jo vaig assistir en París a homenatges a Federica Montseny i altres lluitadors de les brigades, etcètera, tots els que lluitaren contra el feixisme d'Espanya, que acabaren per França lluitant contra el nazisme, me dona la impressió que Espanya és l'excepció, és l'únic país d'Europa on encara estan totes les plaques, al contrari, d'homenatge als que varen perdre la Segona Guerra Mundial i al feixisme, no? Entonces, clar,
això ho tenim que solventar. Que això soluciona llevar unes plaques? No. El que cal és fer tota la memòria històrica dels jocs, dels morts, etc. No solament el reconeixement públic. Ara, el reconeixement públic ja és un problema, pues saber la veritat, quan alguna gent se va quedar les terres, les cases, etc. I són les famílies que encara manen entre gometes, això cal obrir-lo i que se sàpiga, com a mínim que se sàpiga, i si encara es pot fer alguna cosa per restaurar alguna cosa, pues que es puga fer. Si passa més temps no hi haurà manera. El diem, Miguel Ángel Ferris, però a França li fan homenatges a Federica Montseny, a la 9, saben qui és... Increïble. Es dediquen jardins... Es dediquen jardins... Murals, etc. Intenta-ho explicar per així. Seria molt difícil, però clar, París en aquests moments pues té la contradicció, té una alcaldessa socialista, amb suport del Partit Comunista, per cert, que està integrat en el govern de París, però d'alguna manera la memòria dels republicans ara se sap que van ser clau importantíssima en l'alliberament de París, i no solament, sinó en la resistència, perquè tenien pràctica de guerrilla i de lluita recent, no? I jo penso que tot això en França s'està fent un moviment de recuperació d'aquesta memòria històrica que se'ls havia falsejat, i a l'estat espanyol és que això, l'altre dia me dia una lluitadora, per cert, que està en la querella de Garzón, que vivia en Argentina i que estava en l'homenatge al de la 9, no? En una exposició en l'Instituto Cervantes, per cert. Era en l'Instituto Cervantes una setmana abans de les eleccions, molt puntualment, perquè els llibertaris els podria més o menys utilitzar sense problema perquè no se presenten, no? I la dona aquella dia, és increïble que la Legió Azul, o sigui, que la Divisió Azul tinga, pagat per el govern espanyol, monuments allí on varen caure, i que se'ls pagui una pensió als que van lluitar encara i tal, i no s'ha buscat els cadàvers de tota la gent represaliada que va morir contra el feixisme espanyol a l'exterior d'Espanya. I això serà una de les coses que tindrien que plantejar-se este govern de coalició, siga quin siga la durada que tinga. Buscar a la gent que va morir contra el feixisme, que va ser assassinada en els camps de concentració, i poder compensar a les famílies que encara queden famílies, suposa que sí que estaran les famílies, o ajudar-les a buscar les restes i posar-li noms i retornar-los. No ha hagut cap tipus d'interès. Miguel Ángel Ferris, moltes gràcies per vindre així al Lliure Directe a Radio Clara i seguirem xerrant. Una abraçada. A vosaltres, salut. Salut. Lliure Directe, Radio Clara. Radio Clara, la que te aclara las noticias. La mejor del mundo. La mejor de Valencia. No tenemos concurrencia, somos la diferencia.